Doncs en un principi, quan ens el vau presentar, el projecte Diàleg a l'Aula, doncs em vaig quedar bé satisfet, no? Com una oportunitat per tractar tot el tema que era de resolució de conflictes dintre del grup classe, estratègies per resoldre els conflictes. El que passa que un cop després l'hem implementat hem vist que no es tracten els conflictes només d'una manera superficial, sinó que s'aprofundeix molt i s'arriba a treballar tot el tema emocional, tot el tema de cohesió de grup i sobretot empatitzar amb les diferents parts que tenen un conflicte. I això li ha donat un valor afegit molt important i molt potent. El projecte de Diàleg a l'Aula a mi a nivell personal m'ha portat estratègies per intentar resoldre els conflictes que ens estan passant i que ens passen sovint, i amb els companys també suposo que era una eina per posar en pràctica en aquest curs i espero que en els propers. Jo crec que als nanos els hi ha aportat més del que molts d'ells pensen i que ha estat força interessant. He après a aprendre a conèixer millor els meus companys i que també quan els hem d'ajudar, quan els hem de parlar de quina manera i depèn de quina ja no. Ens hem de respectar tots el torn de paraula. Jo, per conèixer-me a mi mateixa i saber, més o menys, quan sento alguna cosa, què és el que sento. A mi el que més m'ha agradat ha sigut que a partir d'ara podrem solucionar els problemes mitjançant parlar i amb els nostres tutors o els pares i no a la força.